Mirada ha votat a les eleccions del Parlament de Catalunya en una jornada sense incidents. El Partit dels Socialistes de Catalunya ha aconseguit 7.245 vots, seguit per Convergència i Unió, que han obtingut 7.127. Per la seva banda, el Partit Popular és la tercera força més votada, amb 3.907 vots. La segueix Iniciativa per Catalunya Verge, Esquerra Unida i Alternativa, amb 2.034 vots. Ciutadans és la cinquena formació més votada amb 1494 vots. Esquerra Republicana de Catalunya ha obtingut 988 vots. Pel que fa a la configuració del Parlament de Catalunya, Convergència i Unió ha obtingut la majoria simple amb 62 diputats. El PSC és la segona força més votada amb 28 escons. El Partit Popular passa a ser el tercer grup del Parlament amb 18 escons. Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa ha obtingut 10 diputats, els mateixos que Esquerra Republicana. Solidaritat Catalana per la Independència ha entrat en el Parlament amb quatre escons, un més que Ciutadans, que en té tres.